Situat al costat de la Biblioteca Municipal Can Salvador de la Plaça, a la plaça de la Constitució de Calella, la seu de l'Ajuntament Vell va ser inaugurada l'any passat i ha d'esdevenir un dels punts de referència cultural de Calella, un edifici de 2 plantes, part del qual es dedicarà a usos de l'administració local i en el que hi trobem 2 sales. Una s'ha habilitat com a espai d'exposicions i l'altra disposa de les característiques idònies per celebrar reunions i trobades. El reglament d'ús, aprovat ahir pel ple de l'Ajuntament de Calella, se sotmetrà ara a exposició pública i entrarà en vigor tan bon punt se superi aquest tràmit. Els partits polítics municipals van aprofitar el recés habitual que es fa durant les sessions plenàries per consensuar l'articulat del document. D'aquesta manera, Convergència i Unió li va donar suport i el Partit Popular va canviar el seu sentit de vot, passant del vot negatiu a l'abstenció. Un Consell Consultiu que valorarà les propostes d'activitats que es realitzaran a l'edifici de l'Ajuntament Vell i estarà integrat per representants de les entitats culturals com ara Fotofilm Calella i Àrtica, per persones vinculades a l'activitat artística de Calella i per 2 persones escollides pel Consell Municipal de Cultura, a més de la directora del Patrimoni de Calella, un organisme independent que avaluarà la programació cultural d'aquest equipament municipal. Així queda recollit en el reglament d'ús i gestió que ahir es va sotmetre a l'aprovació del plenari.